altra cosa. No vull ser princesa rosa. Jo vull córrer, saltar, jugar, viatjar i vestir-me de verd, de vermell i de violeta. Oh! Ah! Hola, Carlota. Que tens el nas lleig. El teu nas és preciós, diferent, particular, únic. No sóc una flor, sóc una nena. Per mi que tu no ets una fada, fada de debò. I si ho ets, doncs que ets una així, així. Pronto. Sí, sí. Ah, no, hello, sí, sí. Les nenes ja no hem de ser educades per ser simples.